Aquest curs escolar, els xiquets i xiquetes de la nostra escola hem col·laborat amb l'Oficina de Turisme per fer la informació més accessible. Primerament, va haver una reunió per a planificar què i com anàvem a fer-ho. Els mestres també ens van formar en com fer una transcripció correcta amb els pictogrames d'Arasac, l'ús d'Audacity per fer les gravacions i Canva per poder juntar tots els pictogrames. A més, hem seguit un projecte de formació en centres per portar l'enfocament DUA a la nostra tasca diària. L'alumnat de segon i tercer cicle han pictoritzat 14 monuments i edificis històrics, amb el seu àudio corresponent en castellà i en valencià. L'Ajuntament ens ho ha agraït i ens ha felicitat per la tasca realitzada. Infantils han col·laborat amb l'Associació d'Empresaris de Xixona, AEX, fent els comerços accessibles, pictoritzant què es pot adquirir en cadascú d'ells, el seu horari, així com àudios explicatius. A més, també s'han pictoritzat les seqüències d'accions y els espais interns. Me parece que el proyecto INCLO es una iniciativa muy útil, ya que hay mucha gente con necesidades especiales que no pueden hacer tan fácilmente las cosas como otras, ya sea oír, leer, ver. Gracias al proyecto lo tienen muchísimo más sencillo. Por lo tanto, lo veo una muy buena idea y deberían de seguir adelante. Aquest projecte em pareix un projecte super inclusiu que tant segur que els alumnes del Sagrada Família han disfrutat moltíssim i també estan fent que amb aquest projecte els comerciants puguem al final facilitar-li la comunicació a aquestes persones que tenen aquestes dificultats i que a la volta per a nosaltres també siga molt més fàcil i habitual poder comunicar-nos en ells. Primer cicle s'ha encarregat de fer accessible la Biblioteca Municipal de Xixona. Volíem, des de la Biblioteca Pública de Xixona, volíem donar les gràcies al Col·legi Sagrada Família per ajudar-nos a pictoritzar la biblioteca i fer-la més accessible a tot el món, sobretot així a persones que tinguin autisme o xiquets que no sàpiguen llegir. Per ensenyar així com ha quedat una de les sales, que ho han fet superbé i estem molt agraïts i donar-vos les gràcies. Els alumnes hem après un nou llenguatge, hem fet resums, buscar sinònims o crear els nostres pictos. Hem treballat la entonació, la pronúncia i el fraseig. Hem conegut millor la història del nostre poble. Continuarem fent Xixona més inclusiva.